La volta al món a peu, dia 211. Bueno, nit molt tranquil·la, cap problema. Només el soroll dels cotxes de la carretera, que encara passen i tota la nit han passat. Ara mateix ple de mosques, degut a que estan menjant galetes aquí, he deixat algunes molles i... Uah, s'estan fent un festín, Sí, no, ha estat bé. Ahir, això sí, la pasta aquelles que us vaig comentar amb tomàquet que em vaig fer, quin desastre, tu, quin desastre. Vaig posar massa pasta, se'm va quedar fet tot un pegote i després per treure-ho, bueno, és que no ho he tret, no he pogut netejar i avui quan trobi una font o el que sigui ho netejaré. Bueno, doncs ja bastant preparat, vaig a recollir i seguim tirant. Porto 8 minuts caminats. Com avui no he pogut fer el cafè perquè estava el pot com estava, jo normalment veig, quan entro a les benzineres, que tenen màquina de cafè. De cafè no turc, no de cafè que apretes, tipus màquina Nescafé, no, màquina Nespresso, i algú els hi fan. I no l'he provat mai, així que anem a provar. I de pas, doncs mira, carrego la bateria, el que sigui. Hello, do you make coffee? Okay. Doncs prou bé el cafè, però m'he acostumat tant al xai que ara he vingut a un restaurant d'allà i, bueno, no he menjat res, però tenien xai i m'he fet un xai perquè fins d'aquí 15 quilòmetres no torno a passar per una ciutat. Ara ve una zona que promet ser bastant guapa, de carretera també, però que anirà per aquí, per aquesta costa, hi haurà una mica de penya-segat, jo crec. Pot estar bé. Són això, 15 quilòmetres, som-hi. Doncs no, no ho és part espectacular. Està bé, hi ha platja, és maco, és verd, però no és el que em pensava jo de molt escènic. Ara he parat aquí a una cuneta perquè tinc una antena de 4G just darrere meu. És impressionant aquí el tema de l'internet. Estic molt sorprès positivament que tenen antenes a totes bandes. I ara tinc la connexió amb el Desperta Carreres d'aquí a 2 minuts, cada dilluns a les 9:30 a Ràdio Terrassa. 8:20, perdó, que m'oblido que estic a Turquia i no a Catalunya. Doncs aquí hi ha un càmping que sembla molt guapo, però no he tret el mòbil per gravar per això, perquè no em paro en aquest càmping, sinó perquè hi ha aquestes banderes. I això està molt bé per saber quins són els amics de Turquia. Anem a repassar perquè hi ha coses molt interessants que jo no sabia i he hagut d'investigar. Jo, com a fan de les banderes, és una joia. Comencem pels fàcils. Turkmenistan. Turkmenistan, ja el nom ho diu, no? Turc. Doncs és un país d'origen turc. Aquí tenim Kirguistan. Aquí, Azerbaidjan. També aquests tres són 3 països túrquics. Turquia, aquest deixem per després. Kazakhstan, també país, bueno, li diuen així, països túrquics. Uzbekistan, i atenció, perquè jo pensava que aquesta era la del Tajikistan, està al costat d'Uzbekistan, però no, és la bandera d'Hongria. Per què? Doncs ara us explico, perquè aquesta bandera blava, que no es veu gaire bé, és la bandera del Consell Túrquic, que agrupa els diferents països del món que tenen cultura o orígens túrquics. I per què està la d'Hongria? Doncs Hongria està com a estat observador perquè els húngars, els magyars, bueno, es pensen que tenen origen, encara que no són túrquics, al seu poble ve de l'estepa turca i no sé què, no sé quantos. A més, el govern de Viktor Orbán doncs, havia promogut apropar-se una mica a aquest tipus de cultura i està com a estat observador. Llavors, allò és Hongria.
I doncs això serien els països túrquics i, a més, tenim una nova bandera, que és aquesta. Aquesta bandera, que sembla molt a la turca, però amb altres colors, és la bandera de l'estat, com li diuen, la República de Xipre del Nord. Per qui no ho sàpiga, Xipre està dividit en dos. La part sud tenim Xipre, que és l'estat de la Unió Europea, i a la part nord tenim una part que està ocupada per aquesta gent, que ve a ser un estat marioneta de Turquia. A la pràctica, al sud són grecs i al nord són turcs, bàsicament. I està separat físicament el país en dues meitats. I no es parlen entre ells, ni es comuniquen, ni es creuen d'una banda a l'altra, ni res. Aquesta bandera d'aquest estat només la veureu a Turquia perquè és un país que no està reconegut per cap estat de la ONU. Doncs això, superinteressant. És molt d'hora, són les 11 menys quart, però he esmorzat poc i tenia gana. He trobat aquest lloc amb aquestes vistes i dic, home, doncs mira, va, em quedo. En comptes de fer només un xai, aprofito per fer un segon esmorzar / dinar d'hora. Aquí una mica de pollastre amb patates i verdures i arròs, tu. I la mítica d'això, cubell de pa infinit. Buf! He menjat molt i he begut molt. En aquest restaurant tenien Coca-Coles de litre. Gairebé me l'he acabat. Estic bastant ple. Buah. A poc a poc. Aniré ara a poc a poc. D'acord, ja he arribat a la ciutat aquesta, parada per fer el postre, que serien una mica d'aigua, ja refrescos, ja n'hi ha prou, que massa Coca-Cola, i un geladet. Tot això, 50 cèntims. Si vas a un supermercat, que no sigui el típic que venen Coca-Coles i patates fregides, sinó un supermercat de veritat, això és bastant barat. Veig allà un nen que porta una samarreta del Barça. A veure si el puc cridar. Barça! Barça! Barcelona! I'm from Barcelona. Ben Barcelona Lium. No ve. El nen està jugant, no ve. Molta vida a aquesta hora. Com es diu patates en turc? Que vas cap allà, això. Com es diu patates en turc? Patates? Es diu igual. Patates, no ho sabia. I com es diu tomàquets? Domates. A veure, tant la patata com el tomàquet són aliments que venen de Sud-amèrica originalment. Llavors per aquí podria tenir relació, però bueno, també hi ha moltes... Hello. Hi ha molts idiomes del món que no tenen cap origen d'això, no? En alemany es diu Kartoffeln. Bueno, no sé, si algú sap l'origen. Back on the road. Tenim aquí una platja bastant xula. Avui fa una mica de vent, bastant de vent, i llavors no ve tant de gust. I a més no hi ha dutxes. Potser és una mica massa dramàtic, no?, amb el tema de les dutxes. Potser no passaria res amb una mica d'aigua així, pell amb la sal, no? Potser no passaria res, però no ho provaré. Aquesta platja ja m'agrada bastant més, estem aquí a dintre ja de nucli urbà. I bueno, doncs... té una mica de verd, però bueno, les algues aquestes normalment només estan aquí al principi i després ja està. D'acord, doncs em vaig a banyar i com ho faré per treure'm la sal després? M'he comprat una ampolla d'aigua i me la tiraré una mica per sobre i me la trauré i ja està. Let's go! Fet, avui no m'he gravat. Hi havia massa gent, massa nens. M'haureu de creure i ja està. Bueno, segueixo. No he mullat el cap i m'empenedeixo una mica, perquè no em sento tan fresc. Crec que tanta insolació al final escalfa el cap i haver-me mullat el cap crec que hauria estat bé, però bueno, ja ho sé per la propera. Avui de berenar paro al soc i anem a portar-nos bé. Últimament estic menjant molt bé, Unes nectarines, vinga. Va.
We have here a couple, We should go Turkish to outside, I and think. Australian, right? Australian, yeah. I will be there in some months. Tirebolu Özde köyünden. They found me in the road and they wanted to buy me some ice cream. Thank you very Yeah. much. Teşekkürler. Yeah, it's our pleasure. I'm Sabahat Sullivan and Greg Sullivan. Sabahat Osman Sullivan. So you're from here. I'm actually loving this part of Turkey, the coast, and yeah, it's great. Weather is much cooler than Europe at the moment. yes. Much more. Yeah, beautiful area, beautiful part of Turkey. You are lucky seeing this Yes. part of the Turkey. Favorite for me was Ordu. I liked Ordu. Yeah, you like Giresun is very nice. Trabzon Giresun, nice. yeah. Yeah. Trabzon, I'm going there. Yeah, You recommend you are it? going, of course. İyi Rize. akşamlar. İyi akşamlar. Rize, Artvin. Rize. You'll see the beautiful okay. part of Turkey. So from- nice. From Yeah. Rize, it's very different. It's much more tropical. More rain, tea plantations, mountains, forests. But it's in the coast or in the interior? Yeah, it's on the coast. name- On the coast, yeah, eh? The starting name from is the coast. Black Sea, but as you see, it's not Black Sea, it's the Blue Sea actually. It's not. And then green, beautiful mountains. I was in the interior. I was in Safranbolu, Kastamonu. Yeah, okay. Also very yeah, nice. it's nice. And then we wish we can see you in Brisbane, in Australia next year. I think we are going back to Australia. in Well, November. you wanna follow me on Instagram and you can track my movements. Thank you very much. We really Thank want you. to. Well, thanks for Very spending nice to time with meet us. you, yeah. Que simpàtics tu, aquesta parella. Crec que eren etòlegs, m'ha dit, o alguna així, no ho sé. Era algo de que es dedicaven al tema de l'estudi i conservació d'espècies en perill d'extinció, alguna cosa així. Algo d'animals, no m'ha quedat clar. Bé, i també m'han dit, molt important, que al llarg d'aquesta carretera, aquesta banda mar, hi ha diverses àrees on la gent, com podeu veure aquí que hi ha unes tendes, practica... Ara em conviden a sopar. Em conviden practiquen l'acampada lliure. Tourist. Ok. Doncs això, que puc acampar sense problemes, gratis, i no és un càmping ni res. I ara tinc aquí una gent que em diuen Yemek. Sort que he pres una mica de turc, eh? Yemek vol dir menjar. Tunaydun. Türkiye. Tourist. Türkistan turist. Barcelona. Barcelona. İspanya. Sí. Barcelona. Here. Lamine Yamal. Barcelona Trabzon Yuri Yerek. Altay. 6 aydır yürüyor. Yuri Yerek. No sé si ens sentirà massa bé amb el soroll de les onades. M'ha animat perquè em banyi. Jo no em volia banyar, però bueno, mira, com a mínim els peus sí. Bueno, molt maca la posta de sol, al final em quedo aquí. Ells no dormen aquí, ells viuen aquí al costat, per tant se'n van amb cotxe després, però bueno, on hi ha aquelles tendes, doncs allà m'he posat i allà em quedaré. Val. Anem a fer el resum ara d'aquí una estona, que tinc una cosa important a dir-vos. Increïbles els turcs, increïbles. T'ho donen tot. Ja no només parlo del que tenen, de pertenències físiques, de menjar, tal, sinó l'energia que posen quan et sentes a una taula, et conviden a venir i tal. Això t'ho donen tot el tema de conversa, tal, i somriures, tal. Molt bé, tu. Sabia que els turcs eren gent hospitalària, però no imaginava que fossin gent tan alegre. Trobo que són gent alegre. Això... Mira, un gat. Això ja veurem que a Geòrgia serà bastant diferent, perquè jo he estat a Geòrgia i és diferent. Bé, resum, 40 quilòmetres, un cafè, un te. He parlat amb... Bueno, ara al final... Posa-li 10 persones, al final, avui. Sí. Mira que havien tingut països en què no parlava amb absolutament ningú, i aquí a Turquia cada dia parlo amb un munt de gent.
I què més? I de diners, 15 euros. 15 euros avui. I refrescos 3. Val, us havia de dir una cosa important, no us he dit? He baixat aquí, abans de dir-vos això, perquè tinc el so del mar, que és molest, però bueno, si activo la cancel·lació de soroll, més o menys se sent bé, i m'estalvio el soroll de la carretera, més o menys, perquè hi ha un trànsit brutal. Avui no sé com dormiré. Perquè bueno, amb els taps, però és que igualment amb els taps, en fi. D'acord, aquest gat em vindrà, Em vindrà a menjar el mòbil, no. La cosa important que us he de dir... Sí. Ai, no passa per davant del mòbil. Ha passat per darrere. Ui, que han robat el menjar de la motxilla. Bueno, perdoneu, Val, la cosa important és... L'Andrea Price ha acabat la volta al món a peu. A veure, a Croàcia vaig trobar-me a l'Andrea, que és una noia, una dona, que estava fent la volta al món a peu i no li quedava gaire per acabar. Aquí teniu el número del dia i per si voleu anar a veure el vídeo. I llavors, doncs, m'estan mirant perquè, clar, com no veuen el mòbil, es pensa que els estic parlant a ells. És que hi ha una taula al costat meu de gent menjant pipes. Total, que va acabar ara fa 2 dies, ahir em vaig oblidar de dir-vos, i va ser... bueno, no sé com va ser, vale? Perdoneu, que estic una mica dispers. No, bueno, ella ha ensenyat una imatge, tal, anava vestida de Superwoman, i va acabar a Londres. Ella no és de Londres, és de Suïssa, però va acabar a Londres. I aquí ve l'impressionant, que és la 8a persona que ho fa segons les regles de la World Runners Association, per tant, entra a formar part d'aquest selecte grup de persones, però és que no només això. Hi ha 3 dones, ella és la tercera, que han fet la volta amb una peu. Ella ha sigut la més ràpida, ho ha fet corrents, ella ha sigut la més ràpida, però és que aquí ve la dada forta, que és que ha sigut la segona millor marca de la història, independentment del gènere, homes i dones. L'Andrea Price, crec que es diu així, és la segona persona que ha fet la volta al món a peu més ràpid. Impressionant. Congratulations, felicitats, aneu al seu Instagram a felicitar-la, encara que això surti un parell de dies tard, però sí, brutal. Un exemple i una inspiració. Jo no vaig a fer el rècord de velocitat, ja ho sabeu, però la determinació i tot això que... No sé, bueno, vam tenir una conversa que va estar guai i, a més, després quan va acabar la gravació vam seguir parlant i... Molt bé, tu. D'acord, vaig a veure el que queda del Brasil-Japó, que són les 8 i pico, ja aniré a la segona part, i fins demà.